La Junta Electoral de Zona de Sant Joan de Vilatorrada ha deixat sense efecte el requeriment que obligava a retirar les estelades col·locades en els fanals del municipi en tractar-se d'espai destinat a propaganda electoral. Arran d'una denúncia de Ciutadans, la Junta va enviar un requeriment a l'Ajuntament, format per Alternativa per Sant Joan i PSC, exigint la retirada immediata per una vulneració de la neutralitat política institucional en temps de campanya electoral. El consistori les va retirar dissabte, malgrat que els partits independentistes, propietaris de l'espai electoral, havien presentat un recurs i no s'havia resolt. Dilluns es va resoldre a favor dels independentistes i aquest dimarts el consistori ha tornat a penjar les banderes. Envien un requeriment a Sant Joan el dijous a la tarda, al migdia, i ens diuen que hem de retirar les estelades de forma immediata. Immediata vol dir immediata. Bueno, parlem amb els grups que havien posat les estelades, els diem que s'han de retirar, que ens diuen això, ens diuen que no, que amb ells no s'hi ha arribat, el requeriment és contra l'Ajuntament, des de Ciutadans ens fa un requeriment a l'Ajuntament, i bueno, automàticament jo com a alcalde dic, però, bueno, si s'han de retirar, què faig? Pues retirar-les el dissabte al matí, però la retirem. La sorpresa és que dilluns al dematí ens arriba un altre requeriment dient que el requeriment que vam fer el dijous queda invalidat i ara sí que podem posar les estelades. Per aquest motiu, un cop rebuda la segona resolució, s'han tornat a penjar les banderes independentistes. En la resolució del recurs, a la qual ha tingut accés l'Agència Catalana de Notícies, la Junta determina que les estelades en realitat han estat posades en fanals i llocs atribuïts pel mateix Ajuntament a les forces polítiques. Per aquesta raó, deixa sense efecte el requeriment on s'exigia la retirada sempre i en tot cas que els símbols esmentats o similars es trobin ubicats en llocs que hagin estat designats per a propaganda electoral. Les forces independentistes, a l'oposició, és a dir, Esquerra Republicana, CUP, JxCat i PDeCAT, van denunciar que el consistori retirés les estelades abans de resoldre's el recurs, però aquest ho va fer dissabte perquè el requeriment de dijous els instava a fer-ho de manera immediata. En un comunicat conjunt, els independentistes han criticat que la Junta hagi vulnerat, diuen, els seus drets i han considerat que el requeriment adreçat a l'Ajuntament i no a les candidatures era manifestament inexacte en el seu contingut i basat en una demanda d'una candidatura política, també diuen en el comunicat, inexacta i malintencionada. Juntament amb l'ANC de Sant Joan i Sant Martí de Torroella, els independentistes duen a terme una campanya conjunta que insta la població a penjar estelades als balcons i a les finestres. Les candidatures havien acordat participar d'aquesta campanya i penjar als seus espais electorals, juntament amb els seus cartells, banderes, estelades, com a mostra de la unitat i el compromís del moviment independentista.